Bueno, començarem. Veig que la Maria està per allà al fons, suposo que ara vindrà. Bé, doncs comencem avui la segona o tercera jornada de síntesi del Congrés. Avui el dia està dedicat a objectes, ahir estava dedicat a instruments professionals. Vam parlar de marc legal i professional, d'àmbits emergents i de noves tecnologies i processos per a dur a terme la feina de l'arquitecte. Avui parlarem dels objectes de la feina de l'arquitecte. Per tant, de gran a petit, al matí paisatge i territori, després dret a la ciutat i a la tarda parlarem d'habitatge. Per aquesta primera taula, la relatora i presentadora és la Marina Cervera, que és directora executiva de la Bienal de Paisatge, professora de l'ETSAP i professora del Màster d'Arquitectura del Paisatge, vicepresidenta de l'IFLA. Davant el vídeo i començarem de seguida. Todas las peatonalizaciones, todas generan una cierta polémica. Y en el 100% de los casos, con el paso del tiempo, nadie se imagina los lugares que tenían coches con la recuperación de los mismos. Hacer que la gente entienda cómo se genera el espacio y los arquitectos que entiendan cómo se vive espacio. A la nostra petita contribució ajudar a que els habitatges siguin al màxim saludables possibles i per tant al màxim habitables. Help to find ways to generate a more participatory vision of architecture. And that involves breaking from the silo thinking of the past when it comes to governance, bringing out politicians and other industrialists, manufacturers, anybody across the multimodal sectors. Espais saludables, cases saludables, sense que hi pugui entrar la contaminació externa ni física ni química. Para mí es importante también que esté relacionada en el entorno, que haya un diálogo interior-exterior del edificio con la climatología, con la gente, con la cultura. Que cada vegada hi hagi més arquitectes responsables, més arquitectes amb una certa qualitat i que facin la millor arquitectura possible per fer de les nostres ciutats el que són. ¿Por qué? ¿Por qué no puede ser un servicio como puede ser el de sanidad, como puede ser el de educación? Es decir, que un ciudadano tenga derecho a ser atendido por arquitectos que solucionen sus problemas. Bon dia a tothom. Gràcies, Roger, per aquesta introducció. A veure, com sabeu, aquests 6 mesos de Congrés d'Arquitectura han articulat una constel·lació d'actes que ens han permès una aproximació oberta, participativa i innovadora a la nostra professió. Avui us proposem fer un repàs d'aquelles contribucions amb més pes dins de la nostra àrea temàtica, territori i paisatge. Les hem destil·lat d'entre totes aquelles comunicacions escrites, conferències, debats, simposis i altres actes que han anat constituint el gruix del Congrés. Aportacions que en la nostra àrea creiem que arriben en un moment especialment clau. D'un costat, és un moment clau i de reflexió obligada a escala mundial, perquè vivim moments de canvi global i en un context de nou règim climàtic, entre d'altres, aquesta indiferència professional o personal no és una opció. Des de l'exercici professional emergeixen grans propostes de planificació i de projecte per la mitigació dels efectes del canvi climàtic. Proliferen les avaluacions a nivell mundial de la resiliència de les ciutats, augmenten les manifestacions d'urbanisme tàctic i es consolida el disseny de processos, també dit projecte procés, sobre els projectes objectuals tradicionals. Veurem durant aquest matí reflexions en aquest sentit sobre el futur de la professió, de la mà de Maria Robert, o també madurades durant la 9a Bienal Internacional del Paisatge, de la mà del seu representant Jordi Bellmunt i Manel Ruiz Sánchez. D'altre costat, també és un moment clau a escala catalana, perquè s'està treballant amb una nova llei del territori, una llei que permetrà disposar d'un instrument legislatiu que millori l'urbanisme a casa nostra, una llei que es basarà en l'eficiència i la sostenibilitat ambiental i econòmica en el marc de la presa de decisions i que també aborda amb decisió la necessitat d'instruments de planificació supramunicipal i intermunicipal. Tenim amb nosaltres Sebastià Jornet,
membre del Comitè d'Experts per la Reforma de la Legislació Urbanística de la Generalitat de Catalunya, que ens explicarà les idees forces d'aquesta nova llei, així com altres companys que crec que han generat reflexions molt interessants, en formes també d'actes del Congrés, i que amplien el debat amb aspectes concrets d'aquesta nova llei. Algunes reflexions aborden àmbits temàtics, com seria el cas de la desaparició del règim del sòl no urbanitzable, com explicarà la Isabel Granell, coordinadora del simposi sobre el sòl no urbanitzable. D'altres amb un reconeixement d'idiosincràsies locals específiques, com serà el cas del Maresme, amb l'acte Teixint el Territori, de la mà de Laura Sobirà, o el reconeixement del camp com a segona àrea metropolitana de Catalunya, com exposarà Joan Llort en el resum de l'acte de la ciutat al camp. Finalment, és un moment clau també a nivell de territori-ciutat i a nivell de la revolució de l'agenda urbana. D'un costat sabem que el territori decreix demogràficament cap a un èxode imparable cap a la ciutat. I això comporta un debat primer sobre les nostres ciutats i la reconsideració dels entorns no urbans. Segurament Ramon Sanabria en parlarà quan ens presenti el seu primer seminari d'Arquitectura i Territori organitzat per Arquitectes per l'Arquitectura. A partir d'aquí ens centrarem en els treballs de la Unió Europea per la definició d'una agenda urbana europea i també en les conclusions de la conferència de Quito d'un hàbitat per tal d'incorporar aquestes noves prioritats que s'imposen en el nostre futur immediat dins de l'agenda urbana. Tindrem Albert Civit, que ens parlarà de com s'incorpora a l'agenda urbana el nou model territorial català seguint les conclusions de les jornades Eines per una nova organització territorial, base d'un model de país, Catalunya Metròpoli. I d'altre costat també ens aproximarem a aquesta nova sensibilitat mediambiental, que també es desprèn de les prioritats de l'agenda urbana i que aposta fermament per la renaturació de la ciutat i la minimització de la petjada ecològica d'aquesta. En parlarà Enric Batlle, que també ens ve a presentar l'exposició Metròpolis Verda, centrada en temes d'ecologia, lleure i de producció a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, si us sembla, comencem la sessió. Aniré presentant cada un dels convidats. Tindreu 7 minuts. Mireu-me pel temps. I després hi haurà un temps per debat i, per tant, donarem la paraula al públic i per interaccionar entre nosaltres. Per tant, dono la paraula en primer lloc a Ramon Sanabria, com sabeu, arquitecte, professor del Departament de Projectes de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura des de l'any 74, professor associat de la Universitat de Navarra i, evidentment, amb una trajectòria professional reconeguda amb Artigas i Sanabria, amb molts premis i reconeixements, i en aquests moments també fundador i president d'Arquitectes per l'Arquitectura. Gràcies. Bon dia a tothom. Com que només tinc 5 minuts, seré molt breu, però és molt breu el que us tinc a dir. En primer lloc, moltes gràcies als organitzadors d'aquest congrés i a mi he estat 2 dies, 2 mitjos dies i he trobat molt interessant tot el que s'ha dit. Esperem que avui sigui la mateixa tònica. Des d'Arquitectes per l'Arquitectura estem intentant, nosaltres vetllem bastant per l'arquitectura, o intentem vetllar per l'arquitectura, i tot això suma, o sigui, no és que siguem algú paral·lel al col·legi, sinó tot el contrari. I amb les coses importants absolutament estem fent pinya amb el col·legi. Ho dic perquè s'entengui la meva posició també des d'aquí. Bé, o sigui, el 2050 sembla que més del 60% de les persones viuran en ciutats. Al congrés fet a Pamplona aquest mes de juny, el Rem Koolhaas va dir que ens havíem equivocat de fer ciutats tan grans, que teníem que retornar la mirada als pobles, al territori, que estàvem equivocats i que ell, després del Brexit anglès, que es proposava ser polític i no arquitecte. Tot això va confluir en que nosaltres, la nostra associació, volia fer una mirada no a la ciutat, perquè a la ciutat hi mira molta gent. És constant els escrits sobre la ciutat, és constants les trobades que es fan sobre ciutats, les ciutats intel·ligents, les ciutats de les persones grans, les comunicacions de les ciutats, etc. I el nostre territori està, jo no diria que abandonat, però està molt marginat. Tant és així que Catalunya, jo crec que és molt lletja. El paisatge català és molt maco, però l'arquitectura de Catalunya és molt lletja. Només cal mirar
a aquests pobles, i les actuacions que es fan amb els pobles. I aquesta és una reflexió que per nosaltres era important començar a atacar. Què vam fer? Vam anar a una de les zones més aïllades i més deshabitades del nostre territori, que és el Pallars Sobirà. Allí vam agafar la Vall d'Azua, que és una vall molt petiteta, d'uns poblets, vam parlar amb els alcaldes, amb el president del Consell Comarcal, vam parlar amb el conseller Rull i tothom va mostrar molt interès en que actuéssim allà. Com ho vam fer? Doncs ho vam fer amb 3 situacions molt diferents. Una amb un casc antic d'un poblet que es diu Surp, que és molt petit, hi viuen 10 famílies, però que té el restaurant gastronòmic més petit del món, per exemple, i té una fàbrica de formatges de 6 metres quadrats que ha rebut molts premis internacionals. Coses pràcticament desconegudes pel món urbà. Bé, amb aquest poblet resulta que hi havia unes antigues escoles que ens van demanar que les recuperéssim per fer un lloc social, perquè aquestes 10 famílies es poguessin trobar. A l'estiu hi ha algú més, perquè hi ha alguns estiuejants que hi van, etc. I vam assolir el repte. Després, això que veieu és un paller, un poble que es diu El Tron, que està tocant a la carretera i que els de carreteres van fer una enorme virolla i ens van tallar l'era d'aquest pobre paller i van voler recuperar el paller. Tot això són projectes públics, municipals. I per donar també una altra funció al poble del Tron. I el tercer va ser, tot això està mig enderrocat, i la tercera va ser amb un molí, un antic molí amb un bosc, perdut dintre del bosc, amb un molí d'aigua, i que els estudiants van disposar una mena de circuit i un centre de documentació i que a més a la nit amb la pròpia aigua donava llum i era com una mena de fita al mig del paisatge. Per què ho vam fer, això? Doncs ho vam fer perquè ens va semblar que l'arquitectura, traslladar-se a aquests llocs que estan, molts d'ells ja deshabitats, molts d'ells el dissabte vam estar amb diversos representants de Perà, en un poblet de prop del Congost de Mont-rebei, en què viu una persona, una sola persona que es va assustar quan ens va veure arribar. Clar, no sabíem quines intencions hi anàvem, no? Doncs això no és excepcional al nostre territori, o sigui, hi ha molts casos així. Bé, per què ho vam fer? Ho vam fer des de 3 punts de vista. Jo aniré passant. Això són els projectes que vam fer. Ens vam reunir 4 universitats, va ser Mendrisio, Barcelona, Pamplona i Granada. Ens interessava que els alumnes tinguessin visions diferents sobre el nostre territori i que portessin coses diferents. Hi van haver 6 professors fixos, hi van haver 8 professors passavolants que anaven fent juris, va durar una setmana, 8 dies va durar, i finalment va el conseller Rull, etc. Va ser tota una experiència, s'ha fet una publicació, ara hi ha una exposició que està rotant pel territori, va començar a Tremp, després a la Seu d'Urgell, després a un altre poble, i acabarà a Lleida amb una taula rodona. Per què ho vam fer tot això? Doncs primer perquè ens semblava que el territori estava abandonat. Abandonat, però no abandonat ja físicament, sinó abandonat des del punt de vista conceptual. És a dir, només li interessa el territori i la gent per anar a passar el cap de setmana o per fer les vacances. Però, en canvi, la riquesa d'aquests pobles que tenim i dels seus habitants, tot això resta bastant abandonat per tothom. Primera consideració era aquesta. En aquests pobles sabeu que mica en mica s'estan enrunant, primer comencen les cobertes, que és el més feble, després cauen els murs i finalment arriba el col·lapse. Arriba el col·lapse amb coses tan estranyes, que suposo que els meus companys explicaran perquè no les entenc, que es permetin fer cases adossades al costat del poble. O sigui que tenim pobles com Olp, amb què hi ha mig poble que es diu La Força, que està mig enrunat, i al costat hi ha com a 30 cases noves, de nova trinca, d'aquestes pitufos, li diuen a Sevilla, unes al costat de les altres, aquestes cases en filera, amb jardinets i el Mundo Feliz allà al costat, mentre el poble està enrunat. No ho enteníem, aquestes coses. Nosaltres vam anar allà amb 3 idees fonamentals. Una era primer rehabilitar l'existent. És un patrimoni fantàstic el que tenim. Són les nostres arrels, o sigui, nosaltres venim d'aquí. No venim de les ciutats, nosaltres venim d'aquí. Tots venim d'aquí. I llavors reconstruir, rehabilitar, reproposar coses ja enderrocades o en perill d'enderrocament. Una.
La segona és com es fa això, des de l'arquitectura. Què tenim que fer? Pobles espanyols una altra vegada? Tenim que anar al pintoresquisme? Doncs no. Vam intentar aportar gent com, per exemple, el Josep Brunyés, que és un arquitecte jove que treballa molt bé la fusta. Vam conèixer i vam visitar llocs en què tracten la fusta del mateix Pirineu i que s'estan fent verdaderes investigacions portats de la mà de programes d'altres països i altres propis, i vam començar a treballar com l'arquitectura podria respondre des d'un altre punt de vista que no fos aquest, diguem, pintoresc, amb aquesta realitat que és la rehabilitació dels cascs antics. Tinc que dir que un dels professors és el Ramon Maria Puig, que tots coneixeu, és un arquitecte de la terra, és un arquitecte format i conformat, diguem, sobretot al Pirineu. El Ramon Maria va fer fa molts anys una mena de normes diferents de les que existeixen, normes que estan en un calaix, perquè eren normes intel·ligents, normes que no deien els materials que es tenia que posar a cada lloc, perquè hi ha unes contradiccions brutals. O sigui, la pissarra que es posa al Pirineu no és del Pirineu, és de Galícia, per exemple, i d'altres. Llavors, volíem aquesta visió de l'arquitectura sense trencaments, però sí amb una evolució. Tot això ha canviat, no estem pas al segle XIX, era la segona intenció. I la tercera intenció, que era més difícil, però que ens hi vam posar, i jo crec que vam aconseguir per l'èxit que després va tindre a nivell polític, va ser que, a més, vam suggerir, juntament amb els alcaldes i els ajuntaments, nous usos per poder, diguem, vitalitzar aquests llocs. I dels nous usos, molts d'ells eren usos, diguem, que es trobessin els veïns, que quasi bé no es poden trobar perquè no tenen lloc social, però molts d'ells conformaven les diverses etapes de l'any. Usos per l'estiu, usos per la tardor, usos per tal, perquè es revitalitzés tot això. D'això hi ha una publicació que està a la cooperativa d'arquitectes i que estem molt contents tots els que hi vam presentar, i tant és així que hem rebut una quantitat d'encàrrecs per seguir fent-ho importants. O sigui, hi ha 10 poblets perduts a vora el Congost de Mont-rebei que hi hem visitat, a la Segarra també ens han cridat, farem una cosa similar a Igualada amb la Diputació de Barcelona, etc. És una petita ajuda que posem des de la nostra associació perquè es tingui més en compte el territori. I això és tot. No sé si el temps és el correcte, sí? Moltes gràcies, Ramon. Donem ara la benvinguda a Jordi Bellmunt, arquitecte, professor del Departament d'Urbanisme i Ordenació del Territori, professor del màster de paisatge i director d'aquest mateix màster des de l'any 2000. Forma part del comitè científic de diverses revistes, com Paisea, Arquitectura del Paisatge o Paisajismo, així com és assessor de l'Ajuntament de Barcelona i membre del Consell Rector de l'Observatori del Paisatge. Ha estat al darrere de l'organització de totes les biennals, jo crec que és de les poques persones que ho poden dir, des de la primera fins a la novena, i a part té una trajectòria reconeguda com a arquitecte i paisatgista. Hola, bon dia. També agrair al Congrés, diguem, aquesta invitació que fa il·lusió. El Congrés que m'ha demanat que parlés de la Biennal. I com podeu imaginar, diguem, a vegades les coses que estan més pròximes són les més complicades de parlar. I si n'has de parlar en 7 minuts ja no saps si és començar, és una part important de la meva vida, és una cosa d'aquesta estat més sentimental, però passaríem directament a fer una mica de crònica ràpida de què he volgut dir això. Això surt diríem que d'una entesa entre el Col·legi d'Arquitectes i la Universitat Politècnica de Catalunya. Dir-ho així és veritat, però realment surt de la idea d'una persona que es deia Rosa Barba i que en un moment determinat en una taula se li va ocórrer dir i per què no fem una Biennal? I en aquesta taula estàvem sentats gent de la Politècnica i gent del col·legi. I tots ben bé ens vam quedar una mica esparverats, però semblava que una Biennal era al cap de 2 anys i pensàvem, pel camí veurem què passa.
i vam començar a treballar. Això era l'any 98. L'any 98, la Rosa havia agafat la direcció del màster d'Arquitectura del Paisatge del Departament d'Urbanisme i havia lluitat per fer un grau de paisatge a la Politècnica. Aquest grau de paisatge a la Politècnica semblava que era palabras mayores, diguem, i que en aquell moment no convenia, però vam aconseguir que es fes un graduat superior en paisatge, diguem, el que després s'ha transformat en el màster universitari, en aquests moments a l'MB, a l'ANARC. I li volia donar una mica de força a aquest naixement, diguem, d'aquest graduat de paisatge. I una manera va ser per què no comencem no amb una jornada, sinó comencem amb aquesta Bienal. A partir d'aquell moment es van, jo crec que encadenar petits miracles, diguem, d'aquelles coses que surten del no-res i a base de feina de gent que no desinteressada, diguem així, es van produint miracles i van fent que allò creixi i creixi i creixi. En aquests moments acabem de fer, encara ens tremolen les cames, acabem de fer la 9a. Això vol dir 18 anys teòrics, 19 anys pràctics, perquè va haver un any que va trigar una mica a fer-se. I el més bonic de tot plegat era que en aquests moments això és el centre del paisatgisme en un moment determinat de tot el món. I és així realment, no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè així se'ns està dient des de tot arreu. Això va començar amb un primer congrés que se'n deia Refer paisatges, des d'aquesta idea que els paisatges des de les nostres coordenades no es fan, es refan, i es refan tantes vegades. La següent Bienal, i ho dic així perquè cada un d'aquests lemes, d'aquests títols, d'aquestes locomotores, diguem, explicaven una mica el moment de tot plegat. Les passes tu? Em pensava que... No, és que tenia entès que es mourien unes diapositives per darrere i jo tranquil la va fent i estàvem avorrint-nos amb les alzines primeres. Doncs a partir d'aquell moment de Refer paisatges vam passar als jardins insurgents, una mica pensant en l'actitud jardinera respecte al territori, no respecte als jardins literalment, sinó respecte a com el territori tenia que ser cuidat. La tercera edició va ser només amb natura. Què fèiem? Doncs estàvem treballant, ens interessava en aquell moment moltíssim i ens va semblar que podia ser un punt de llançament dels projectes que utilitzaven la mateixa energia natural per ser part d'aquest projecte. La quarta va ser un punt, diguem, que nosaltres vam entendre, vam llegir com un punt baix. En aquell moment es deia paisatge, producte i producció. I ens vam adonar que alguna cosa estava passant i no era bo. Aquest no era bo, tenia que veure amb la crisi, però tenia que veure amb la crisi anunciada. S'estava anunciant que alguna cosa passaria i no estic parlant de crisi econòmica. Jo crec que l'arquitectura, que a vegades ha estat poc confessat, estava entrant en un moment, diguem, difícil i el paisatge hi anava darrere. I en aquell moment, després de paisatge, producte i producció, va aparèixer tempesta e ímpetu, diguem, que era adonar-se que estava passant això, que estàvem passant una tempesta, que estàvem passant un moment dolent, però no volíem que el missatge fos negatiu, que el missatge havia de ser romànticament positiu. Era aquest Sturm und Drang dels romàntics alemanys. I volíem aixecar una mica l'ànim. Va continuar amb, em sembla que eren paisatges líquids, que era aquest procés. En aquell moment estaven molt imbuïts pel Bauman i aquesta idea que ens havíem d'adaptar, que els nostres paisatges havien d'adaptar-se al moment actual i potser ja no era el que havíem imaginat que serien. I quan estic parlant de paisatges li estic ficant molt d'accent amb el tema de projectual, que és el que realment ens interessa. Nosaltres treballem des de la Bienal sobretot el tema de projecte de paisatge. Evidentment això vol dir que necessites una anàlisi, però no ens quedem només amb l'estatisme, diguem, de
del que seria la lectura només del paisatge, sinó que nosaltres, que estem des d'aquesta casa, diguem, estem bastant més entrenats en poder intentar millorar les coses. Aquell paisatges líquids intentava adaptar-se a la situació. La crisi continuava, inclús la crisi va entrar dintre de la pròpia Bienal i la Bienal la s'havia de refer i no teníem mitjans, només teníem il·lusió. I passa el que passa, i aquella pròpia Bienal, quasi com una espècie d'autocrítica, es va anomenar Bienal contra Bienal. No sé si érem els mateixos, si érem diferents, si el que ens estava passant era tan fort que d'alguna manera havíem de revitalitzar, havíem de fer renéixer la Bienal, i es va refer, i bé. I llavors, a partir d'aquesta idea i d'aquesta nova Bienal, segurament més lleugera, de cara en fora, diguem, això no es va notar, i tot el contrari del que estàvem imaginant, que transformaríem la Bienal en alguna cosa més raser, es va transformar en un espatec, perquè la vam fer internacional, els nostres pressupostos havien minvat tremendament, però això no va voler dir res. La Bienal continuava amb el paisatge per tu, que era el fet d'entrar com a tema ja absolutament necessari i imprescindible la socialització dels nostres paisatges, o en aquesta última edició que ha reunit aquí jo crec que al voltant de la Bienal més de 1.000 persones vingudes de tot arreu. De fet, em sembla que teníem com 800 persones alternativament en sala i, a més, diguem, d'alguna manera poblant part, diguem, dels nostres espais, els espais que són propis tant de la universitat, a través de l'Escola d'Arquitectura, tant des del Col·legi d'Arquitectes, on teníem exposicions del concurs professional, ha fet, diguem, que hi hagués molta gent que d'alguna manera estava al costat del que des d'aquí s'estava fent. Aquesta última s'anomenava Paisatges del demà, una mica buscant el que ens semblava que interessava a la gent, entendre, com sempre, cada un d'aquests títols ens ha pogut costar segurament 6 mesos de discussió. I aquest Paisatges del demà era què en aquests moments està interessant a la gent. I clar, el més evident, el que tothom parla és el canvi climàtic, tothom parla, diguem, de què serà d'aquest món quan ens n'anem, cap a on estem anant. I estàvem veient que molta gent està treballant sobre aquestes qüestions, molta gent està projectant sobre un futur que està cantat. I això és el que ens vam voler posar-ho aquí, diguem. Teníem gent, que això ens ho explicarà el Manolo, gent de molta diferent visió de la jugada, però que ens semblava que podia complementar una mica aquesta idea, diguem. Sempre totes les bienals han generat aquesta controvèrsia i, per altra banda, s'han establert com a elements oberts, com a elements, diguem, que enceten certes coses i a vegades premonitoris, i també a vegades premonitoris per desgràcia. La Bienal, a part de tot això, genera publicacions, genera conferències, debats, seminaris. A darrere tenim els màsters tant de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona com de la Fundació Politècnica de Catalunya, que no paren d'estar treballant amb altres universitats, no paren d'estar treballant sobre els temes que ens semblen més capdavanters en aquest sentit. Tot plegat és és a dir, la nostra feina com a docents, la nostra feina com a projectistes, la nostra feina com a organitzadors d'un event que el que fa és reunir molts amics en aquestes coordenades, és el que conforma aquest tot que anomenem Bienal. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Donem pas ara a la Isabel Granell, arquitecta, màster en gestió i valoració urbana. Actualment és arquitecta del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, ha estat comissària del Simposi del No Urbanitzable i, a més, ho combina amb la seva activitat professional. Sisplau, Isabel.
Hola, bon dia a tothom. Primer que res, agrair que ens hagin donat aquest espai per poder fer la ponència. La meva ponència és sobre el sòl no urbanitzable i sorgeix arran del simposi que va organitzar el Col·legi d'Arquitectes de la demarcació de Girona, també en sòl no urbanitzable, i que precisament es va celebrar els dies 7, 14 i 21 d'octubre a les ciutats de Figueres, Olot i Girona, respectivament. En el temps del que avui disposo per aquesta ponència, primer que res, m'agradaria explicar el per què vam voler reflexionar entorn al sòl no urbanitzable i què és el que precisament va donar peu a la celebració d'aquest simposi. I, en segon lloc, m'agradaria també parlar dels temes sobre els quals es va girar el simposi, que són, per una banda, activitats i allò construït i, per altra banda, el paisatge. Finalment, tancaré la ponència explicant una mica quins seran els propers passos per part de l'organització d'aquest simposi. Bé, per començar, per què el sòl no urbanitzable? És a dir, què és el que ens porta a reflexionar entorn del sòl no urbanitzable? Doncs és, per una banda, l'interès que sorgeix de les transformacions socials que s'han donat darrerament i també de l'aparició de noves tecnologies que el que creen és un context social canviant, en el que podríem anomenar també un canvi de paradigma. Tot això ens porta a la necessitat, des del nostre punt de vista, de crear un espai de reflexió sobre determinats aspectes relacionats amb la planificació i gestió del medi natural o el que també s'anomena tècnicament sòl no urbanitzable. Per tant, la nostra idea no era fer una fotografia objectiva de la situació actual, sinó el que volíem era donar un espai per tal de reflexionar, de proposar, de formular noves preguntes i, en definitiva, d'una paraula que ha sorgit molt durant el simposi, que és remirar, tornar a mirar i proposar una nova mirada entorn al sòl no urbanitzable que permetés donar d'alguna manera una resposta a la situació actual. Aquesta necessitat de tornar a mirar el territori, de remirar, de posar intenció en aquesta mirada i de donar valor al paisatge, construir paisatge, no edificar territori, sorgeix des del nostre punt de vista d'un neguit generalitzat de la sensació que el sistema, les eines i els mecanismes dels quals ara disposem no donen resposta a les necessitats actuals. Com tots sabem, el sòl no urbanitzable representa el 94% del territori català i és el gran oblidat, i nosaltres pensem que aquest tipus de sòl pot oferir i pot permetre noves oportunitats que podrien donar resposta a aquestes necessitats. El sòl urbanitzable és un tipus de sòl que és molt heterogeni, és molt complexa i conflueixen moltes capes i, per tant, és molt difícil la seva definició i també la seva nomenclatura. De fet, ja sabem que des dels inicis de la llei, el sòl no urbanitzable, i ara en l'actualitat també, el sòl no urbanitzable s'ha definit sempre com... O sigui, el que ha passat és que s'ha definit el sòl urbà i a partir d'aquí el sòl urbanitzable sempre ha sigut allò que no és urbà. És a dir, és un tipus de sòl el qual és allò que no és. És una definició per exclusió. Per tant, algunes de les qüestions que ens han sorgit al simposi és, per una banda, quin hauria de ser aquest tipus de sòl i, per altra banda, una qüestió encara més complexa, que és quina hauria de ser la seva definició. Per altra banda, com que eren conscients d'aquesta complexitat i heterogeneïtat, vam decidir que centraríem el simposi en dos temes que des del nostre punt de vista ajudarien a centrar la reflexió. És els dos temes que he parlat abans. Per una banda, activitats i allò construït i, per altra banda, paisatge. Respecte a les activitats i allò construït, és important plantejar-nos que les transformacions socials de les quals he comentat al principi també han produït que hagin aparegut noves activitats o que les activitats que s'havien desenvolupat de forma tradicional s'hagin també transformat. El dinamisme, la flexibilitat i la transformació d'aquestes activitats xoca amb l'estaticisme, el proteccionisme i la rigidesa de la llei actual, que no ha evolucionat i ha quedat obsoleta. Aquest xoc provoca moltes problemàtiques de les quals tots en sabem exemples, des d'una galeria d'art que no es pot implantar en un sòl no urbanitzable fins a algú que està anys i anys per tal d'obtenir una llicència també en sòl no urbanitzable.
Per tant, queda clara la rigidesa d'aquesta llei. També durant el simposi es va fer palesa la hiperprotecció del sòl no urbanitzable, és a dir, l'extremada protecció d'aquesta llei. I també com, unit a la sobreexplotació de certes activitats, ens porta a l'artificialització de la natura. Tal com en Quim Espanyol va plantejar durant la seva primera ponència, ell va posar l'exemple dels centres d'interpretació. Un centre d'interpretació, per exemple, a un bosc, és un espai tancat on la gent baixa, entra allà dintre, veu un vídeo del bosc, se li presenta com serà aquest bosc, sense ni tan sols fer una volta per lo que seria aquest espai. Per tant, el que ens trobem davant d'una imatge de natura falsa i impostora. Tot això ens porta a preguntar-nos si és possible donar cabuda a noves pràctiques, activitats i usos sense posar en qüestió el model de preservació i protecció dels espais oberts. També quines activitats s'haurien de potenciar. Una galeria d'art sí, però una macrogranja no? Són aquestes activitats compatibles amb els usos principals de l'agricultura, la ramaderia o els recursos naturals? Quines són les conseqüències de la disminució de l'activitat agrària en favor d'altres activitats? Les activitats van conformant el paisatge, que és del tema que parlaré a continuació, que percebem en constant evolució. Per tant, aquestes activitats en sòl urbanitzable donen lloc a diversos elements, com podrien ser extensos aparcaments de caravanes o cotxes, gasolineres abandonades, cartells publicitaris, piscines i vaixells en venda, granges destartalades, la llista és infinita. Si el sòl urbà és l'espai públic, el de tothom, el sòl urbanitzable, per contra, és l'espai de ningú, allà on tot pot coexistir, allà on tots aquests elements poden coexistir, un calaix de sastre. Per tant, si es regula la normativa en quant a les condicions d'una edificació, per exemple, en sòl urbà, no s'haurien de subjectar a unes mínimes regles de conformació del nou paisatge o de preservació del paisatge, del seu entorn o d'integració en el mateix? Pensem que és important la regulació d'aquest tipus de sòl a nivell d'ordenació i de protecció del paisatge, però per sobre d'això també creiem que és indispensable que es fomenti la realització de plans i projectes de paisatge per tal d'assolir nivells de qualitat adequats. Per tant, com ja finalitzant, la meva intervenció simplement ha sigut per presentar d'alguna manera les idees i reflexions que van anar sorgint d'aquest simposi. Ara per ara, des de l'organització del Col·legi d'Arquitectes, seguim treballant en l'obtenció d'unes conclusions que puguin arribar a servir per presentar tot el que s'ha anat parlant en aquest simposi. Aquestes conclusions tenim la idea de tenir-les en un temps relativament aviat i de poder-les presentar de cara a la societat, al col·lectiu, i també que puguin servir d'alguna manera com a suport o com a eines també de cara a la futura redacció de la llei del territori que ara mateix s'està redactant. Simplement dir això i moltes gràcies. Gràcies, Isabel. Seguirem pendents, us esperarem amb aquestes conclusions. Ara donem la paraula a Joan Llort, arquitecte amb una àmplia trajectòria al servei de l'administració pública. Ha estat, com sabeu, director general d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, director general d'actuacions estratègiques i política del sòl i, més recentment, gerent adjunt d'Habitat Urbà a l'Ajuntament de Barcelona. No, està bé. Sí, molt bé. Bon dia a tothom, moltes gràcies per haver-nos convidat a fer la síntesi d'aquesta jornada. Aquesta jornada es va dur a terme el dia 20 d'octubre a la seu de la demarcació del Col·legi d'Arquitectes de Tarragona. Seu que ara tot just acaba de complir 25 anys i que poc després d'inaugurar-se va promoure un llibre que es deia El Camp de Tarragona. En aquest llibre, un company nostre, conegut força de tots, en Jordi Cerdà, apuntava en el pròleg d'aquest llibre que després d'una reflexió, diguem-ne, dels trets urbans, apuntava que el camp és ciutat i afegia alguna cosa més, potser un bon model de ciutat. M'ha recordat alguna cosa en les reflexions de les macrociutats i la xarxa de petits municipis que el Ramon al principi de la jornada ha fet esment citant en el CULES. Bé, el cert és que
després d'aquests 25 anys, aquest ha sigut un debat que continuadament s'ha mantingut en el territori i en el temps, i que la Junta de Demarcació em va demanar que d'alguna manera coordinés aquesta jornada. De fet, vam convenir que no ens interessava tant parlar una vegada més de si tramvia sí o tramvia no, si més carreteres o menys carreteres, sinó del que ens interessava és parlar del concepte. I això va començar, diguem-ne, defensant una tesi invertint aquella afirmació d'ara fa 25 anys, en lloc de dir el camp és ciutat, el títol de la jornada es diu La ciutat del camp. La segona cosa que ens va semblar convenient és que els ponents no fossin tots arquitectes i que tinguessin visions diferents sobre aquest fet. I per tant se'ls convidava en primer lloc, alguns deien, vols dir que tinc alguna cosa a fer en aquesta taula? La primera cosa que se'ls convidava és a rebatre la tesi. I està vostè d'acord en què hi ha una ciutat en el camp? Si no hi està d'acord, la següent pregunta seria fàcil. Li semblaria oportú que hi fos? Si per contra vostè ja accepta que hi ha una ciutat, aleshores caldria dir que la seva opinió ens interessa saber si funciona o si no funciona, com s'hauria de gestionar, quin òrgan l'hauria de coordinar. Té aquests 4 ponents, que després en una foto, en la següent fotografia els veureu, ni cap d'ells 4 va qüestionar el fet que això ja s'estructura com una ciutat. I a partir d'aquí, alguns, els més experts en anàlisi urbà, van començar a assenyalar quins són els trets que permeten aquesta afirmació. D'aquestes 4 reflexions jo he apuntat, de fet, 4 temes. El primer tema és que és el planejament territorial i urbanístic, acompanyat de projectes estratègics, les eines per gestionar aquest territori. Aquest és imprescindible. Algú deia que cal tenir projectes estratègics en el calaix per anar-los traient de tant en tant. El següent és algú va fer esment amb una afirmació, amb una lectura del territori del Manel Solà, que deia estem en un arxipèlag de fets urbans i una mica un pla, diguem-ne, una anàlisi del territori ens dona una mica això. L'afirmació que ja ha dit abans la Marina, el fet que tothom va convenir que és la segona àrea metropolitana de Barcelona, i en alguna reflexió d'alguns dels ponents en el que deia que això és cert, però interessa que el sistema Girona, àmbit metropolità, al camp, s'articuli a través d'un sistema públic de transport, diguem-ne, de curta durada, i això és el que faria que el sistema fos dinàmic i la pressió es pogués repartir, diguem-ne, en aquests àmbits. Una altra afirmació interessant va ser que cal conèixer en detall la ciutat d'avui per saber quina és la ciutat que hem de definir pel demà, i aquesta definició s'ha d'esdevenir real a través d'un document urbanístic. L'altra reflexió és el sistema funciona, algú feia referència a una afirmació, diguem-ne, a l'estructura de l'arc. Les peces són totes elles necessàries. Cada nucli, per petit que sigui, és imprescindible i per tant això ens porta a que la lectura no és, o la reflexió no esdevé de determinats municipis, els grans o els mitjans, sinó del conjunt de tots ells, tots són importants, cada una d'aquestes peces fa que el sistema funcioni i si no, aleshores l'estructura d'aquesta ciutat es dilueix en si mateixa. El tercer tema és que cal fer-ne una reflexió sobre les infraestructures, un cert desordre de les infraestructures bàsicament viàries i ferroviàries. N'hi ha masses en algun cas i n'hi ha d'altres que no compleixen i en manquen algunes més. Tenim, i aquesta és una dada quantificada en els plans territorials, l'índex de metre quadrat o de quilòmetre quadrat de superfície asfaltada de territori més alt de Catalunya i un dels més alts de l'Estat, i per contra el servei, diguem-ne, la seva lògica no és l'eficient i no és coherent. Hi ha grans agents en el territori que, diguem-ne, vertebren i que l'estructuren com un únic fet. És a dir, hi ha agents més enllà de l'administració i més enllà del planejament que ja l'entenen com un únic territori, com una única ciutat. La gran indústria, les infraestructures del port o de l'aeroport o la gran indústria turística ja en treuen un profit, ja en fan una lectura, ja els gestionen com una única peça sense que tinguin un interlocutor únic que els hi permeti, diguem-ne, una gestió àgil i alhora respectuosa amb el territori. Algun dels ponents deia també els grans projectes reclamen sòl i el sòl
no està en allò que el pla territorial diu a l'àmbit central, sinó que està encara en el camp, però més a prop, més al nord, més a prop del municipi de Valls. Bé, tots plegats, en tot cas, diguem-ne, convenen que aquest model de futur és necessari tenir-lo, però que abans de tenir aquest model de futur, o per tenir-lo, cal un consens en el territori, un consens de totes les parts. I aquest consens, a més, cal que es centri en una entitat, que ningú es va atrevir a dir-ne el nom, que els gestioni, que faci efectiu i que demostri davant d'altres gestors que el model que es proposa és un model de consens i és un model que, en definitiva, el que fa és donar força i estructurar i fer que això no surti com una proposta aïllada de cada un dels assentaments, sinó com un conjunt de peces que treballen alhora i que pensen en un ordre i una cohesió global. Així acaba la jornada, el fet és dir la ciutat segur que hi és, la ciutat requereix d'un consens, d'un model de futur que avui no hi és i d'un òrgan que els gestioni i el pugui defensar en el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. La nostra següent convidada és Laura Sobirà, arquitecta per la Universitat Politècnica de Catalunya i amb l'especialitat d'urbanisme. Ha basat la seva trajectòria eminentment a l'administració pública, local i comarcal, i s'ha especialitzat en la gestió territorial i de l'urbanisme. És la representant del Maresme pel Col·legi d'Arquitectes i el cor d'aquestes jornades que ens ve promoure. Bé, primer de tot, dir-vos que tinc l'honor de venir en nom del grup d'arquitectes del Maresme, que sincerament me'n sento molt orgullosa de fer això. Ja fa temps que la delegació d'arquitectes del Maresme ens venim reunint i volem avançar amb la diagnosi de la comarca cercant punts en comú i trobar solucions per als nous temps. I aquestes solucions intentar poder donar idees a la societat. Teixint territori és una primera puntada. Com diu el programa, volem teixir el territori. Doncs ja hem posat fil a l'agulla i hem iniciat aquest diàleg per poder ser una eina útil a la nostra comarca. El passat divendres 4 de novembre, a la nau Gaudí de Mataró, es va dur a terme aquest acte, Teixint territori, on mitjançant la intervenció de diversos ponents i amb la participació i el debat entre tots els assistents es va exposar i plantejar diverses propostes de futur emmarcades en el territori de la nostra comarca. L'acte va ser encapçalat per l'arquitecte i urbanista Agapit Borràs, amb una breu introducció parlant del creixement que ha tingut la comarca els últims anys i posant especial èmfasi a la necessitat de planificar el territori de forma global i la necessitat d'acabar amb l'individualisme municipal. A continuació hi van intervenir els següents ponents. Santi Ribas, subdirector de Planificació i Tecnologia de la Direcció General d'Infraestructures de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, és un títol molt llarg, va parlar del passeig marítim Barcelona-Maresme i va analitzar els trams del carril bicicleta que es vol implantar, va explicar els existents i va explicar els trams pendents de resoldre. Ricard Jornet, que és president de la cooperativa Som Mobilitat, ens va parlar de la mobilitat sostenible, de la necessitat de reduir la mobilitat en cotxe privat i de la necessitat de reduir l'espai que actualment ocupen els cotxes privats a la ciutat. I ens va exposar el ventall d'alternatives de mobilitat sostenible en substitució de l'ús del cotxe privat. Rafael Vallbona i Sallent, periodista i escriptor, va parlar de la mobilitat en bicicleta, en clar creixement exponencial. Va posar en evidència els beneficis ambientals, socials i territorials que suposa l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport. Va analitzar les infraestructures de mobilitat actuals de la comarca, posant en evidència el poc espai destinat a la mobilitat en bicicleta i el poc interès de les administracions locals. Jofre Herrero Ferran,
llicenciat en Ciències Ambientals, doctor en Ciències de la Terra, ens va exposar quin és l'ecosistema de les rieres i la seva importància en la configuració del nostre territori i de com podem preservar-les. I va analitzar els canvis i les conseqüències del creixement territorial dels últims anys. Xavier Llistosella, arquitecte, ens va explicar el projecte d'urbanització de la Riera d'Arenys de Munt, dels reptes i de les necessitats del projecte i de les solucions plantejades en cada tram. I per últim va parlar Enric Batlle, també present, doctor arquitecte i director del màster universitari en paisatgisme de l'ETSAP, que ens va introduir en la necessitat de canvi de model, d'introduir la natura a la ciutat, de fusionar espais ara massa compartimentats, de pensar en els espais intercanviadors, de pensar en els recorreguts de l'aigua dins del territori i en la necessitat d'entendre el territori sota la mirada de l'ecologia, el lleure i la producció. Lluís Comerón va concloure les intervencions de l'acte exposant que efectivament estem en temps de canvi i amb reflexions interdisciplinàries com les que es varen dur a terme en l'acte Teixint Territori es va donar una visió de futur intentant il·luminar el present, ja que ara tenim l'oportunitat i el deure d'entendre l'actualitat per no només assistir a un canvi de model, sinó participar en els models de canvi. El debat es va plantejar entre les diferents ponències amb la visió parcial i global de gent interessada i compromesa en el seu entorn. Totes aquestes visions expertes van anar donant als assistents una visió de redescobriment calidoscòpica i multidimensional del nostre territori. El més important del debat és que va deixar un seguit de reflexions interessants que creiem que s'han de tenir en compte d'ara en endavant quan es projecti i es planifiqui, com a mínim, el territori del Maresme. En termes generals serien: hem d'acabar amb l'individualisme municipal i planificar de forma contínua i global, i no de forma sectoritzada o dividida pels límits dels municipis. La necessitat d'entendre el territori sota la mirada de l'ecologia, el lleure i la producció, la productivitat, la connectivitat i la natura. Aquesta visió a tres bandes ajuda i implica un canvi de model. Creiem que cal teixir la nostra comarca en els dos grans eixos que tenim, que és la mobilitat, bàsicament longitudinal, i les rieres, que és bàsicament transversal. En quant a les infraestructures de mobilitat, van sorgir diferents idees també que voldríem destacar. La comarca està marcada per unes grans infraestructures de mobilitat longitudinal, que són el tren, la Nacional 2, l'autopista, C32. Aquestes infraestructures connecten poc i malament el nostre territori. El Maresme és considerat una terra de pas. Si ens replantegéssim i redistribuíssim les infraestructures de mobilitat actuals, ajudaria a convertir-la en una comarca com a destí, no com a pas. Creiem que cal alliberar l'autopista de peatge per poder-la utilitzar com a via de comunicació entre els diferents municipis i així permetre convertir la Nacional 2 en una via interurbana. Creiem que és imprescindible no ocupar més metres quadrats amb infraestructures. Cal optimitzar els que ja tenim i repensar-les. Potser no és prioritari, ara per ara, canviar el tren de lloc. Més endavant ja es parlarà, però sí que és imprescindible reconvertir la Nacional 2 i el camí del mig i alliberar l'autopista. És imprescindible la continuïtat també del passeig marítim al llarg de tota la comarca, potenciant el front marítim com un espai de lleure de la nostra comarca. En quant a la mobilitat sostenible, cal repensar les infraestructures actuals i futures, pensant en una mobilitat més sostenible i menys invasora del territori. Reduir l'espai pel vehicle privat ens aporta guanyar espai a les ciutats, ja que actualment hem normalitzat el fet de privatitzar l'espai públic, ja sigui per aparcament o ja sigui per nous carrils a les carreteres.
Les alternatives de present i de futur a l'ús del vehicle privat poden ser la bicicleta, el transport públic, els vehicles elèctrics, els vehicles compartits. Cal que no ens tanquem amb el que ja tenim o amb el que estem duent fins ara. Algunes de les actuacions que caldria fer són carrils bici, pacificar ciutats, pàrquings segurs per bicicletes, carregadors de cotxes elèctrics, evident, punts per compartir vehicles a les entrades de l'autopista, mobilitat intermodal, bicicleta, transport públic, car sharing. Cal apostar per la bicicleta i considerar-la com un mitjà més de transport. S'ho mereix pel seu creixement potencial i del seu ús i pels beneficis que suposa tant a nivell ambiental, social, territorial i fins i tot físic. En quant a les rieres i els recorreguts de l'aigua, aquest és un tema molt concret del Maresme perquè és un aspecte que tenim que ens caracteritza. L'aigua i el seu recorregut configuren el nostre territori. Es va parlar dels problemes que tenen les rieres en l'encreuament amb les autopistes. Sembla una tonteria, però realment aquest punt concret és un drama actualment. Desvincula, fa un límit claríssim. El Maresme està ple d'aquests límits. Cal connectivitat de persones, animals i natura. Les rieres poden ajudar a aquesta connectivitat. Les hem de potenciar. Les rieres són eixos naturals que ens connecten la muntanya amb els nuclis urbans i el mar. Cal tractar-los com a espai de lleure i no només com a espais o infraestructures de pas de l'aigua en dies de pluja. Cal repensar els recorreguts i l'aprofitament de l'aigua. Cal entretenir l'aigua. Reduir les canalitzacions de l'aigua en col·lectors soterrats, infiltrar l'aigua, deixar-la circular en superfície, retenir l'aigua a les cases i a les ciutats, reutilitzar-la. Cal donar-li un altre sentit a l'aigua, no només amagar-la, que és el que estem fent actualment. El debat va tenir un final obert a les intervencions del públic assistent i a les solucions creatives, fent puntades noves, però també sorgint i apedaçant el que tenim, vivint i millorant en lo possible aquest escenari entremig de la serralada i el mar, però al mateix temps també estructurant la nostra activitat de feina i de lleure, de present i de projecció generacional. Entenc que aquesta ponència està molt basada en el Maresme, però és evident perquè vinc en nom del Maresme, però el que sí que creiem és que és bo que per entendre el present posem moltes mirades, no només tècniques, fins i tot mirades d'escriptors, de ciclistes, de naturistes, d'enginyers, d'arquitectes, evident. Això segurament ens ajudarà a enriquir el nostre relat final. I aquí s'acaba. Moltes gràcies. La nau Gaudí, que és un lloc preciós, que hi ha a Mataró. Bé, moltes gràcies, Laura. Convidem ara i li donem la paraula a Sebastià Jornet, president de l'Agrupació d'Arquitectes i Urbanistes de Catalunya, professor associat també del Departament d'Urbanisme i Ordenació del Territori, així com d'altres màsters, i a part, soci fundador del lloc. Gràcies. Sabeu que un dia li van preguntar a Churchill quant de temps necessitava per preparar una conferència i ell va dir, depèn. Si no tinc límit de temps, puc començar ara mateix. Si puc parlar una hora, necessito una setmana. Si puc parlar mitja hora, necessito un mes. Si puc parlar només 10 minuts, necessito 3 mesos per preparar la intervenció. Tots els de les cadires i jo mateix no hem tingut 3 mesos per preparar la intervenció i, per tant, ja m'excuso d'entrada del seu resultat. Aviam, el que sí que he fet és preparar 177 diapositives de 42 capitals de comarca i de les 135 unitats de paisatge i elles em marcaran el temps. Quan s'acaben les diapositives seran 7 minuts, que són els que tinc, i deixaré de parlar. Estigui on estigui. Endavant. Endavant. El divendres passat, l'últim dia del Congrés, vam organitzar conjuntament l'Incasòl i la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme una sessió que
10 dies abans, una setmana abans, van dir se cierra porque no cabe nadie más. Estàvem a tope, absolutament a tope. Que és aquesta jornada sobre la llei de territori. Una llei que vol integrar 4 lleis. La llei de política territorial, la llei de paisatge, la llei de les urbanitzacions en dèficit i la llei d'urbanisme. Si entreu al portal jurídic de la Generalitat hi trobareu que hi ha 866 lleis, 8.373 decrets i de 9.000 ordres. Sabeu quin és el text legal més consultat de tot Catalunya, de tots aquests més de 20.000, la llei d'urbanisme. Alguna cosa deu tenir d'important aquesta llei quan és la més important. Què van fer el divendres? Jo diria que van fer dos rèquiems o 2 funerals i 2 benvingudes. Van fer un rèquiem pel sòl urbanitzable. La nova llei aposta per acabar d'una vegada per totes a la figura del sòl urbanitzable. Ja no en farem més. I també van fer un altre rèquiem pels poms, per aquest instrument feixuc, dur, que té una mitjana de gestació i de producció de 8 anys i mig, va dir el director general, i que totes vegades s'acaba convertint en un document feixuc que, permeteu-me una anècdota, que modifiquem contínuament. L'altre dia en un bar diu, vostè què es dedica? Diu, jo urbanisme era el cambrer. Diu, jo urbanisme i arquitectura. Diu, vostè és el que recalifica. Dic, hòstia, anem malament. És veritat, ens utilitzen, ens conceptuen que recalifiquem i això no s'ha de fer. Per tant, això també s'acabarà. 2 benvingudes. D'avui, una n'hem parlat molt avui, que és el paisatge, l'altra el reciclatge urbà. Permeteu-me que vagi molt ràpid a cap a 5 grans aportacions. Jo crec que compartim tots plegats que el segle XIX va ser el segle dels eixamples, que el segle XX ha sigut el segle de les extensions, ens hem polit una quantitat de territori que no ho havíem vist mai, el segle XXI ha de ser sí o sí el segle del reciclatge urbà. I per tant, la primera idea força d'aquesta llei és l'atenció a la ciutat existent i la preeminència del reciclatge urbà. Amb aquest fet hi hem d'afegir un altre tema molt important. Sabeu que em sembla que va ser l'any passat, que va ser per primera vegada a la nostra història, que el creixement natural va ser negatiu. És a dir, es mor més gent que la que neix al nostre país. Per tant, les necessitats d'habitatges, les necessitats de cases, les necessitats de nou sòl dependran molt de les emigracions. I ningú té, la Montse Mercader, que ens fa sempre les memòries socials, ara no saben què dir. Te diu, entre 80 i 2.000. Dic, pot ser entre 80 i 2.000, si sempre em donaves una referència de més o menys 20%. No. Poden ser d'aquí 20 anys 80 habitatges més o 2.000 habitatges més en aquest municipi. Parlar del reciclatge urbà vol dir disposar d'una bateria de nous instruments, de nous mecanismes d'intervenció. Sabeu que la llei de la que venim encara és bastant la llei del 76, que deia planes parciales son todo esto y los PERIs, per treballar a la ciutat existent, són lo mismo, però en suelo urbano. Mentira, cochina, perquè tothom sabem que el que hi ha a dins de la ciutat existent hi ha indústries, hi ha barris vulnerables, hi ha actuacions singulars, hi ha teixits de redensificació, hi ha moltes coses en les quals fa falta tota una bateria nova d'instrumental. La segona idea força seria aquesta que passen les imatges, el reconeixement que Catalunya no és mesetària, que Catalunya és un país divers i ric, socialment i territorialment. I això la llei ho ha d'atendre, i això vol dir que s'ha acabat, així ho vam manifestar, allò cafè per a tots. Es demanarà més a qui té més, es donarà més a qui té més necessitat. Catalunya és diversa, Catalunya és plural i, per tant, els mecanismes de la llei ha de reconèixer, no li podem demanar, i aquest matí a la intervenció d'abans, no li podem demanar el mateix estàndard en un poblet del Pirineu que en un municipi de l'àrea metropolitana. Amb habitatges, amb cessions, no li podem demanar el mateix en una operació industrial que en una operació residencial, amb zones verdes, amb equipaments, etc. Tercera idea és aquesta que he comentat del paisatge i l'ordenació dels espais oberts. En direm espais oberts, no hem trobat paraula més bona, perquè no en direm més no urbanitzable, perquè tal com deia el Ramon Folch, no hi ha res en el món i a la vida que es defineixi per negativa. Tu no ets no casa, no persona, no cotxe, no fàbrica, tu ets algo.
Per tant, aquest algo li hem posat aquest nom dels espais oberts. La quarta idea parlaria d'una voluntat d'una major agilitat administrativa. Se'ns fan els processos molt i molt grans i aquesta major agilitat administrativa parlaria per millorar tots els processos de participació i el necessari diàleg entre les administracions. Això és una voluntat explícita de la llei, no pot ser que les coses se'ns allarguin tant i tant de temps i per tant hi hem de posar algun mecanisme al respecte perquè això sigui possible. La divisió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal amb dos documents, un pla d'estructura i un pla que en diem pla local d'urbanisme, més de detall i no sé què, ha de permetre millorar molt tots aquests processos. I finalment, la llei en fa molt, la cinquena afirmació, d'una voluntat de solidaritat i compromís explícit d'això que en diem diàleg intermunicipal. A mi sempre m'agrada molt més la paraula intermunicipal, més que el supramunicipal. Hem volgut copiar un model que ens ha quedat híbrid entre el francès i l'alemany. Els francesos, que tenen 36.000 municipis, nosaltres en tenim 8.000, ells tenen una vegada i mitja més de població que nosaltres, tenen una presència de l'Estat directament amb les comunitats petites, amb unes geometries molt, molt grans de relació i de diàleg. Aquí han abandonat els 947 municipis, cadascú fa el seu i això no pot ser. I, per tant, d'alguna manera, la llei el que fa un esforç en implementar mecanismes, evidentment han de ser voluntaris perquè haurien de canviar la llei de règim local, la llei de bases de règim local, del diàleg intermunicipal i, per tant, totes aquestes operacions de geometria variable que la llei planteja. La voluntat de la llei serà, en definitiva, disposar d'un instrument legislatiu que millori l'urbanisme de casa nostra, no volem fer res set, que pugui continuar sent un referent de la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, més competitiu per millorar l'eficiència del país, més solidari per reduir les desigualtats i redistribució de la riquesa, més operatiu per aprofitar la idoneïtat, no l'oportunitat i les potencialitats econòmiques de cada territori, més just perquè pugui atendre de forma més adequada a les necessitats i més sostenible per una nova preservació i optimització dels recursos naturals. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Impecable timing. Donem la paraula a Maria Robert de Ventós, arquitecta, doctora i catedràtica d'Urbanisme del Departament. Sí, ja m'avisareu, no? Per no quedar malament. Congrés, el títol del que llegiré es diu 5 idees o 5 temes de futur per millorar la ciutat i el paisatge. Tinc després un epíleg, però si no hi ha temps no el llegiré. 1. Davant de la situació actual em sembla que hi ha un tema que és afegir i desmuntar. Són 5 temes, començo per afegir i desmuntar. És el moment d'estendre la pràctica que han contribuït al renaixement dels centres de les ciutats a l'extraradi. Si els buidats van permetre introduir arquitectura contemporània i transformar els centres de les ciutats als 80 i 90, actualment cal omplir l'extraradi per donar continuïtat i establir relacions entre arquitectures i objectes enllaçats. Les vores de les ciutats i pobles dibuixen un paisatge lleig, molt més lleig del que ens ensenyava el Sebastià. Esquitxat de rotondes, on cal navegar amb GPS de nova generació. Hi ha 2 temes que en aquest apartat d'afegir i desmuntar són capitals. Un és, caldrà desmuntar el viari o reutilitzar-lo per altres usos. Serà possiblement necessari per restablir la qualitat i continuïtat del paisatge, desasfaltar bastant. 2. La variació de la línia de costa entre el 90 i el 2004 va ser espectacular. Ara coneixem no només els costos sobre el medi, sinó els econòmics del seu manteniment. És el moment, potser, d'omplir-ne algun, omplir algun port. Ampliar la ciutat a partir d'omplir l'aigua, però també de desmuntar-ne altres. Port Bou, per exemple. Aquestes pròtesis a la costa estan avui, moltes d'elles en decadència. El debat sobre el port de Lloret i la còmica proposta de fer-ne un referèndum n'és una caricatura. Sí? Vaig seguint? Tema 2. Centrifugar el turisme. El turisme no ha parat de créixer i està afectant les condicions de vida i capacitat d'accés a l'habitatge pels no turistes. No hi ha prous edificis antics amb caràcter
per reformar, per oferir a la voracitat de bona part de les grans fortunes mundials que aspiren a tenir un pied-à-terre a una capital com Barcelona, que de moment no té perill. Aquest procés expulsa més tard o d'hora els ciutadans del centre. I hi ha un problema. La capacitat de vampiritzar els llocs des d'una càmera de fotos es complementa amb la transformació que el propi turisme fa dels llocs i dels ciutadans locals. A banda de la paradoxa de que els turistes no volen veure només turistes, sinó volen llocs autèntics. I això és cada dia més complicat. És per això que cal diluir-ne l'impacte, inventant nous destins i proposant noves activitats. Tercera feina, o tercera idea, o tercer no sé què. Decorar la ciutat. Fa uns anys, unes dècades, Bouygues va iniciar una política de monumentalització de la perifèria, que va ser exemple i es segueix sent exemple a molts països. Es tractava de donar identitat i símbols a una perifèria anodina, a unes vores de les ciutats que no tenien identitat. Avui poder és una altra cosa. Avui poder cal decorar la ciutat. Decorar és una feina dificilíssima. El confortable restaurant El Jardineto està situat en un local que podria ser un garatge sense llum. Hi ha molts llocs de la ciutat, i sobretot de les perifèries, que necessiten i on convé una estratègia de decorador. Quarta idea, rehabilitar el patrimoni. Potser és el moment, com es fa amb les obres de cultura... Perdoneu, això ha de passar? Bueno, ja comentarem això, si hi ha temps i si no fora. Però en principi la idea és que estem en una situació oposada a la que ensenya aquesta coberta del llibre que va fer Josep Lluís Cerca en Our City Survives. Ell ensenyava un problema, que era el problema de l'habitatge, com un problema d'hacinamiento, de massificació, i un futur que tenia a veure amb unes vies fantàstiques que farien això possible resoldre-ho. Avui en dia el color groc és el problema i el color blanc és la solució a la dispersió. Ja vindran altres coses. Rehabilitar el patrimoni. Potser és el moment, com es fa amb les obres de pintura sotmeses a restauracions successives que s'han alterat, que n'han alterat colors i perfils, de desemmascarar algunes de les obres amb restauracions que van desmuntar-ne també part del seu caràcter i sentit. Ningú acceptaria avui que una finestra de ferro que tanca malament es substituís per una d'alumini o una de plàstic, amb l'excusa d'aconseguir un millor aïllament, ni que un cel ras policromat es tallés per fer-hi passar una cortina amagada. Els temps i els gustos canvien, i els mateixos i nosaltres també canviem. Els Països Baixos estan restaurant el patrimoni modern de restauracions anteriors. Aquí tenim feina per rato. Moure's diferent. El cotxe, un dels millors invents del passat, està de retirada a la ciutat. Recordeu quan es fumava als avions, al cinema, a classe, a la universitat, aquí? El cotxe no hi cap a la ciutat del segle XXI, per raons ambientals, culturals i d'eficiència. Els carrers, les carreteres com els bars seran espais lliures de fum, però no només de fum, el cotxe elèctric tampoc no hi cap, no hi ha suficient espai perquè tots ens moguem amb cotxe. És difícil acceptar en aquest país que el creixement desbordat de pobles i ciutats mitjanes no hagi favorit cap nou sistema de transport. Actualment hi ha més de mitja dotzena de ciutats a Catalunya que podrien incorporar el tramvia o els autobusos en via segregada. Em refereixo a Terrassa o Sabadell, ciutats que tenen més de 200.000 habitants i, per tant, on això seria molt rentable, o aquelles que superen els 100.000, com Mataró, Tarragona i Lleida, o les que actuen com a centres d'activitats importants, com poden ser Girona, Reus o inclús Olot. El semàfor i el tramvia podrien ajudar a millorar aquestes poblacions sotmeses a un creixement de vialitat que ha destrossat els seus perímetres amb malmès espais agrícoles importants i és cada dia menys eficaç. Els efectes del canvi climàtic ja són visibles. S'obre una nova etapa. Em queda un moment? Sí? Bueno, dues observacions que tenen a veure en general amb la situació dels arquitectes. Quants minuts tinc? 3. La relació del número d'arquitectes que es graduen, les condicions de treball i futur i els destins de la professió estan íntimament lligats. Per ser arquitecte cal un perfil complex
És necessària capacitat de síntesi de coneixements per estudiar una carrera que demana cultura i coneixements tècnics, capacitat analítica de les condicions preexistents, intuïció i invenció a parts iguals, risc i sentit comú, visió espaial, etc. Una carrera que s'inicia amb els estudis a l'escola i que obliga a un procés d'aprenentatge dilatat, fonamentat en la pràctica i en el reciclatge permanent d'informació. Fins fa relativament poc, les condicions d'accés als estudis d'arquitectura quedaven filtrades per una nota de tall, més de notable sobre 10. Un sistema que suplia el difícil i tens tradicional examen o prova al que sometien els estudiants per entrar a les escoles de Belles Arts, les Écoles de Beaux-Arts inventades a París. Un sistema que es manté a bona part de les escoles europees i que posteriorment va ser substituït per un curs selectiu. Actualment no hi ha cap filtre. A l'Escola de Barcelona la nota de tall és un 5/14. Sabeu bé com ha sigut l'evolució i la multiplicació d'escoles. Als 70 hi havia 3 escoles i estem a la situació que estem, amb multitud d'escoles a Espanya. Un creixement que, a diferència dels d'enginyers de camins, s'ha produït paral·lelament a la concentració de feines i encàrrecs en un número progressivament més reduït de despatxos, sobretot internacionals, que acumulen encàrrecs. Són dades conegudes, però convé posar-les sobre la taula. Als 70 hi havia 3.631 arquitectes, actualment per tenir dades cal fer un survey, que demostra que tenim la ràtio més alta del món civilitzat. L'argument de no reduir el número d'estudiants i integrar escoles és sovint pervers. Obligaria, diuen, a expulsar professors ajudants i associats. Però unes escoles on les feines de taller són fonamentals no poden prescindir de cap dels professors actuals que estan treballant amb ràtios professor-alumne doblades respecte a altres països europeus. Els professors associats, que són i han de ser actius professionals de l'àmbit, vinculen l'ensenyament a la professió real i a les necessitats de la societat. A banda, tenen un cost molt baix per a la universitat. És més, calen nous professors precisament per adaptar els ensenyaments a les noves contingències, interessos i treballs, qüestions i temes emergents de la professió. Estudiar arquitectura comporta submergir-se en un gimnàs on projecte, creativitat, tècnica i capacitat de gestió es posen en joc cada dia, on la recerca de bellesa i contenció van acompanyades d'una necessària capacitat d'integració de molts coneixements complexes. Tinc temps encara? Ja no, fora. Acabo. La presència d'un arquitecte de Sevilla cachondo i d'humor ácido a Gran Hermano és un símptoma de la situació. Les escoles han de ser espais de debat i de risc, no d'estiva. Gràcies. Gràcies, Maria. Ara donem la paraula a Enric Batlle, director de l'MB Lantarc, professor titular del Departament d'Ordenació del Territori i soci fundador de Batlle i Roig. Bé, moltes gràcies al Congrés per la invitació. Bé, jo presentaré alguns dels treballs, o algun resum dels treballs que fem en el marc del PDU metropolità en relació al paisatge i els espais lliures metropolitans, però també una mica de l'exposició que vam inaugurar dilluns en el marc del Congrés, en un espai que és l'espai Tecla Sala, que està al metro, entre la línia 3 i la línia 5, a la Rambla Catalunya. I l'exposició es diu Metròpolis Verda. Potser ja podem posar la imatge. L'exposició parla una mica dels espais públics metropolitans. Anireu veient un vídeo que va sortint a la pantalla i parla una mica d'aquesta cosa que començaria en aquests carrers que, com diu la Maria, ja no tindran cotxes, no tindrien de tindre cotxes i on podríem caminar i anar en bicicleta, pensant en una ciutat que podem millorar, fer-la més saludable, renaturalitzar-la, però que la podríem connectar amb tots uns espais que les nostres metròpolis, la de Barcelona té, però també segurament la de Tarragona i altres, mantenen. La geografia, les muntanyes, els rius, els espais agrícoles que encara mantenim, conformen a la metròpoli de Barcelona, el que és àrea metropolitana, més del 50% del territori. I això no és el que percep el ciutadà de les nostres ciutats, que percep que li falta espai,
totes les estadístiques, totes les enquestes, expliquen el contrari, quan la realitat és que disposem de molt espai. El que passa és que aquest espai està malmès, no aprofitat, mal connectat, destruït per aquestes perifèries que la Maria, jo em sumo a el que deia, no? És a dir, les imatges, si féssim una estadística del nostre territori, entre el urbanitzable, els pobles i l'altre, jo diria el 90% és perifèria, no? El 90% és merda. És una situació entre els pobles que jo he trobat idíl·lics, encara que tenen problemes del Pirineu, o les meravelloses fotos del Cebes, no? El resto és merda. I perdó per l'expressió. En la metròpoli tenim molts espais i aquí sempre molts dibuixem el que seria des del satèl·lit la matriu ecològica metropolitana, però aquesta matriu ecològica metropolitana ens agrada treballar-la i baixar d'escala i entendre la seva composició. Ho veurem a través d'uns vídeos que aneu veient ara ens acostarem cap a Viladecans, per exemple, on ens agrada parlar des de totes les disciplines, des de la disciplina de l'ecologia que ens fa veure la idea de connectors i corredors verds, però també des de la idea dels arquitectes del paisatge que volem fer sistemes de parcs, o des de la idea dels plans urbanístics que ens permeten generar espais públics i generar, diguéssim, estructures de la ciutat. Pensar que el verd ens ajuda a estructurar les nostres ciutats i a relacionar-nos bé amb les nostres perifèries. Aquestes idees, ara veurem, parlaré de connectivitat i de productivitat. Primer, per exemple, aprofito el Llobregat per parlar de connectivitat. Pensar que el ciutadà pot caminar i anar en bicicleta, no només pel centre d'aquestes ciutats compactes que sublimem, sinó també per tots aquests espais geogràfics i agrícoles que encara mantenim a les nostres perifèries. Per exemple, ara m'acosto a Sant Boi, i a través d'aquest puntet, segurament insuficient, em permet saltar de Sant Boi cap a aquest món del Llobregat, que anem entre molts construint i que permet tindre connectivitat a lo llarg de 30 quilòmetres entre Martorell i el mar, però que permet també que un nen de Sant Boi pugui anar en bicicleta a Cornellà, cosa que fa uns anys era impossible, només s'hi podia anar a bord de vehicle privat. El vídeo ens mostra aquesta idea de caminar i de la ciutat en moviment. En certa manera, jo en broma, nosaltres sabeu que fem parcs, molts de la taula també han fet molts parcs i hem posat molts fanals i molts bancs i moltes situacions. Ara fa dies que per provocar dic que ja no fem espais amb bancs, ja no col·loquem ningú en banc perquè sempre ens estem movent per anar d'un lloc cap a l'altre. Aquesta idea de ciutat en moviment i de connectivitat. Per expressar la idea de productivitat, que podria ser molt àmplia, ens anem a Finestrelles, entre Esplugues, en un lloc on fa un mes, en l'àrea metropolitana i també en el marc del MB Lanark, en un lloc que s'ha d'urbanitzar i que va estar abandonat per la crisi, vam plantar ofals i espècies autòctones en una rambla verda que ara esteu veient i vam fer una espècie de prova que era fer entrar un pastor que volia entrar però que l'Ajuntament d'Esplugues no el deixava entrar. L'acte va consistir en que li vaig presentar el pastor, que es diu Cayetano, a l'alcaldessa d'Esplugues i a partir d'ara ja el deixen entrar a la ciutat. Perquè la discussió era, podia entrar el Cayetano a la ciutat? És bo? De què estem parlant avui? D'anar cap al camp? Aquest és el Cayetano que posa per les càmeres amb les seves cabres i els seus béns en el moment en què està entrant, barrejant-se amb els ciclistes, cap a aquest lloc. Aquest lloc s'ha mantingut sense cap cost durant els últims 7 anys gràcies a que la ramaderia aquesta, que existeix, és l'últim pastor de la banda sud de Collserola, fa aquests xais són menjar, quilòmetre zero. En algunes carnisseries d'Esplugues, de Sant Just, em sembla, es venen ja com a xai de Collserola, que potser li farem denominació d'origen. Això, evidentment, lligaria amb tot el tema de la productivitat, del quilòmetre zero i de tots aquests espais productius que també tenim a la metròpoli ens poden ajudar a generar energia, menjar, vida, netejar l'aire, etc. I per acabar el tercer punt, si és connectivitat, productivitat, me'n vaig a la idea de límit. Aprofito Sant Cugat per explicar llocs que vam projectar fa molt temps, que ara m'ha agradat comprovar, per exemple, que tenen la temperatura més baixa de Sant Cugat, pel fet de la forma en què havia estat projectat conservant la vall que existia en el Parc Central, però que m'ajuda també a explicar una idea que intentem desenvolupar a molts llocs, que és la idea de construir les vores, que la Maria també anunciava. És a dir, si estem parlant de preservar paisatge, de millorar els centres de les ciutats, de reformar,
en les vores és on es lliura la batalla principal. Aquestes vores són territori de projecte immens i on podem millorar la ciutat interior, però també reafirmar aquests paisatges que volem millors, més connectats, més productius. En aquestes imatges veieu aquesta idea de connectivitat i de construcció en el límit i de salvar els obstacles que ens anem trobant per permetre que aquesta connectivitat sigui possible. Per acabar, me n'aniré ja cap a l'exposició. L'exposició, finalment, buscant unes paraules, els títols són infinits. Li podem dir espais oberts, li podem dir paisatge de la metròpolis, li podeu dir jardí de la metròpoli, com li deia jo a la meva tesi doctoral. Aquí li hem dit metròpolis verda. Molts li agrada ara també el nom d'infraestructures verdes. A mi no m'agrada, diguéssim, parlar de títols, sinó de realitats. En el fons, del que estem parlant és d'aconseguir una ciutat més amable, més saludable, que ens permeti viure d'aquesta forma diferent, en què ens podrem connectar amb transport públic, caminant o amb bicicleta. I això és el que mostrem en aquesta exposició, que és molt simple, que s'ha plantejat també perquè sigui comprensible, no només des dels tècnics, sinó des de la gent que passa pel metro i podrà visitar, i que us animo a que visiteu. Planteja, diguéssim, aquesta gigafoto inicial que heu vist a l'inici de la ponència, però també parla de 14 reptes que tenim per millorar, diguéssim, les condicions d'aquesta metròpolis que voldríem millor i verda. I finalment també s'obre un procés de participació perquè la gent expressi, diguéssim, les seves voluntats sobre com li agradaria això. Es parlava abans de les paraules d'ecologia, lleure i producció que van provindre de, i acabaré amb això, d'un lema que se'ns va posar l'any passat quan en un biòleg, que és el Marc Montlleó, un agrònom, que és el Antoni Ferrero de l'àrea metropolitana, el Marc Montlleó de Barcelona Regional, i a mi ens van encarregar treballar pel PDU en el marc de la taula que es deia el paisatge de la metròpolis. Al principi la gràcia semblava que era que el biòleg tenia de parlar d'ecologia, l'agrònom segurament parlaria de producció i a mi em tocava la cosa, semblava que és el paisatge del lleure, que és una paraula que ja tampoc no m'agrada massa perquè en certa manera potser estava superficialitzant o banalitzant la feina que estàvem fent. Però finalment que el resultat de tots aquests treballs que estem desenvolupant, en el fons el que van fer evidentment va ser superposar aquestes tres paraules i entendre que tots aquests espais que estem parlant, el que ens agrada és pensar que tenen aquesta triple capacitat, la capacitat de mantindre i fomentar i valoritzar més els valors ecològics amb tot el que això representa, que tenim aquesta capacitat de mantindre, reforçar i millorar les capacitats productives d'aquests espais i que els podem utilitzar no només en el lleure, sinó que serà el nostre espai principal de connectivitat i mobilitat a les ciutats del futur. Moltes gràcies. Gràcies, Enric. Seguidament donem la paraula a Manel Ruiz Sánchez, arquitecte, paisatgista, també professor del Departament d'Urbanisme i vocal de Cultura de la Junta del Govern d'Arquitectes de Catalunya. Gràcies. Tot blanc? Bé, bon dia. A mi em toca presentar-vos que ha estat la 9a Bienal Internacional de Paisatge que fan conjuntament el Col·legi d'Arquitectes i la Universitat Politècnica de Catalunya, que, com s'ha explicat abans, ha format part del Congrés d'Arquitectura, ha format part d'aquest Congrés d'Arquitectura. El nom d'aquesta Bienal ha estat Tomorrow Landscapes, que a part del títol que ha comentat el Jordi, vol dir demà paisatges. És a dir, bàsicament com un imperatiu. La idea és que el paisatge i la natura esdevenen en un lloc central amb el que és el desenvolupament del territori i de les nostres societats i que, per tant, diguéssim, hem de prendre consciència que aquest ha passat a ser ja un paradigma. Les jornades de la Bienal s'han desenvolupat en 3 estrats. Un, el de la reflexió, que hem convidat a una sèrie de ponents per parlar de quins són els reptes del paisatge en el moment actual a nivell global. També de les accions, és a dir, s'ha fet un esdeveniment
com una acció de tactical landscape, el que seria una acció d'ocupació una acció d'ocupació de la ciutat a través de la vegetació i de la participació dels ciutadans, diguéssim, paradigma de les noves maneres d'intervenir els ciutadans amb el progrés dels seus entorns. I, per últim, una mostra del que seria les intervencions exemplars que s'han fet al llarg del món amb la base del concurs del Premi Rosa Barba, que suposa, diguéssim, un premi a l'excel·lència de les actuacions de paisatge amb el món, en el qual hem tingut 350 inscrits i que hem tingut la fortuna de comptar amb James Corner, que és l'arquitecte paisatgista que ha desenvolupat Highline a Nova York, que és un dels elements de referència del reciclatge i la rehabilitació urbana a través d'elements de paisatge. Bàsicament, les reflexions hem tingut, com ha dit el Jordi, a vora de les 1.000 persones. Llavors, el marc de reflexió és el marc del moment actual i per això, diguéssim, hem pres com a materials de referència el canvi climàtic, és a dir, la necessitat de reflexionar sobre com està canviant el clima i quines són les seves conseqüències. Per això vam demanar al Tomàs Molina que ens fes una reflexió sobre com està evolucionant. Aquí tenim la gràfica del que serien les trajectòries possibles del calentament global a través del que seria l'emissió de partícules tòxiques i fer consciència de com aquest és un element que ja no, és un fet que ja no canvia, és a dir, que si no s'estableixen polítiques d'intervenció directes i radicals, anirem cap a l'escenari superior, que és el vermell, amb el qual, diguéssim, la transformació dels nostres hàbitats serà radical. A partir d'aquí hem demanat la reflexió a gent que està treballant sobre el camp de la resiliència, sobre el camp de les intervencions per apaivagar els efectes de les catàstrofes naturals i, per tant, diguéssim, el que serien els efectes del canvi climàtic. Hem tingut a Kate Orff i a Nurada Matur, que treballen sobre els temes de les vores de costa que pateixen els efectes dels grans huracans a Estats Units, com el Katrina, etc., i com plantejar mecanismes d'intervenció, d'anticipació, el que poden ser, diguéssim, aquest tipus de fenòmens que cada vegada més s'estan produint i es produiran. I també, diguéssim, el treball de Nurada Matur sobre els temes de les riuades a les àrees altament densificades de l'Índia. I, per últim, hem convidat també a Joan Subirats, que ens ha fet una reflexió sobre el que seria l'evolució del paradigma social, d'alguna manera, com canvia la manera d'entendre la participació dels ciutadans amb el seu territori pròxim, amb la seva ciutat, quina és la idea del comú, quina és la idea de pertinença dels grups socials, de la seva capacitat d'intervenció, i per tant ens va plantejar, diguéssim, com un marc de reflexió sobre quins són aquests nous paradigmes. A partir d'aquí també vam tenir en paral·lel el Premi de les Escoles d'Arquitectura, que es va fer a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, on més de 20 escoles de tot el món van participar per mostrar quines eren les seves tendències pedagògiques i quines eren les línies d'investigació. El premi va guanyar a la Universitat de Virgínia. I per últim, vam tenir la fortuna de comptar amb la presència dels 10 finalistes al Premi Rosa Barba, que ens van mostrar, diguéssim, un ventall de situacions i de maneres d'intervenir el territori i el paisatge que vam creure que eren exemplars. Entre elles, la primera i que va ser guanyadora del premi del jurat va ser el Queen's Elizabeth Park, que és el Parc Olímpic de Londres, que planteja, diguéssim, la reconversió, el reciclatge i rehabilitació d'un barri degradat per les infraestructures obsoletes i socialment marginalitzat, que està a l'East London, i que en aquest cas el que es posava en valor era la capacitat de la disciplina del paisatge com a instrument generador i capaç de dotar de cohesió a una intervenció urbana complexa de remediació. En aquest cas,
el projecte de Hargreaves el que plantejava és fer-se fort amb el que seria la remediació del sistema fluvial i la generació d'un sistema d'espais públics capaç de reintegrar uns teixits urbans que estaven marginalitzats. També vam comptar amb la proposta per l'aeroport de Schiphol de Dirk Simons, que ens va plantejar com en certs territoris que són no marginals sinó laterals, secundaris, que quasi no tenen forma, a partir d'aquesta necessitat de gestionar impactes, en aquest cas l'impacte acústic del propi aeroport, ens permetia, diguéssim, li permetia generar una nova peça de paisatge, una peça de land art. O sigui, la capacitat de generar art a partir de la gestió dels problemes, dels conflictes. Teníem la Catherine Mosbach, que ens va portar al parc del Museu del Louvre a Lens, que és un parc, diguéssim, que podríem dir cultural i artístic, en el sentit que és una obra d'art en si mateixa, que connecta amb el fet que és l'espai, és l'entorn del propi museu, per tant, diguéssim, un dispositiu cultural d'alt nivell, i que el que tracta és de recrear ambients que tenen connexions amb els estrats històrics profunds de la mineria i dels estrats geològics que han hagut aquí a l'àrea de Lens. El premi del jurat de l'opinió, que va ser la renaturalització del riu Air a Ginebra de l'Atelier de Com, que ens planteja una de les línies de treball fonamentals que tenim avui dia a Europa a partir de la creació del concepte d'infraestructura verda, que planteja la reconversió de el que li diríem les infraestructures grises monofuncionals amb infraestructures verdes múltiples a través de processos de renaturalització. En aquest cas, el més interessant, o el que a alguns ens semblava que era molt interessant del cas, era la discussió sobre quina és la forma del paisatge natural i com els de Com plantejaven que aquesta forma apareix a partir d'un cert procés i com l'aigua, a través d'unes topografies prèvies, és capaç de generar la forma sense implicació directa, diguéssim, del paisatgista. El projecte de l'Urban Forest de Bangkok, que és un cas de reforestació urbana, un país, diguéssim, altament desforestat, i com la ciutat va incorporant biotops forestals en el seu interior, on l'única capacitat de lleure és només passar per una passera per no tocar, diguéssim, el que seria l'element físic en si mateix. I després tindríem un parell d'intervencions, en aquest cas de gran escala a la Xina, que serien el que seria la renaturalització d'àrees fluvials que tenen bàsicament com a criteri el treball sobre els espais estacionals inundables, que són un dels temes que treballarem, espero, els pròxims anys a tot arreu, perquè amb el canvi climàtic els fenòmens climatològics es fan molt més intensos i, per tant, donen respostes molt més agressives sobre el propi medi. Aquest és el parc de Konjanju, diguéssim, que el que planteja és no només generar un paisatge resilient i adaptable a l'estacionalitat, sinó a la vegada establir un sistema d'uns connectors urbans que permetin, diguéssim, treballar alhora sobre aquesta estacionalitat. I per últim, el que serien els paisatges urbans socials, el Supersilken de Topotec a Copenhague, que és la regeneració d'un espai urbà degradat a través de plantejar l'aparició de les identitats socials dels grups diversos sobre un teixit comú, amb una connexió amb temes ja que tots coneixem, com que Venturi ja va posar sobre la taula com amb Learning from Las Vegas, que és quines són els símbols d'identitat i com aquests, diguéssim, apareixen dins de l'espai públic. Bé, i amb això, aquest és el resum de la novena Bienal de Paisatge. Gràcies, Manolo. Donem la paraula a l'últim dels nostres convidats, Albert Civit, amb una trajectòria a l'administració pública, que ha estat director tècnic del SOL, ha estat gerent de l'àrea d'habitat urbà i ara, en l'actualitat, és gerent de l'Institut Català de Salut. Bé, moltes gràcies. Gràcies al Congrés per deixar-me participar i deixar-me explicar la comunicació que vam penjar i que compartim amb tots vosaltres.
Bueno, ja he vist que heu retallat el títol, està bé perquè el títol era molt llarg, Organització Territorial, i després vaig afegir això de Catalunya Metropol, que després explicarem per què ho vam afegir. De fet, jo crec que quan el degà ens va vindre a veure i ens va demanar ajut per organitzar, ajut i col·laboració per organitzar el congrés, ens hi vam llançar de cap des del departament i des de l'institut, perquè jo crec que entre l'administració i el que s'ha dit l'acadèmia hi ha hagut una certa dissociació durant aquests últims anys, sobretot en temes de model territorial, inclús en algunes èpoques, inclús diria un cert divorci, no? I tornar-se a retrobar o fer més gran, perquè en els últims anys això ja havia vingut o ja havia vingut esdevenint, fer més gran la col·laboració entre l'administració i l'acadèmia i el col·legi i els arquitectes, crec que és una que hem d'anar potenciant i hem d'anar treballant per el que diré després. Vam organitzar la participació en el Congrés en base a 4 jornades i de fet les 4 jornades responien a una estructura molt clara, una visió, i per tant vam parlar de l'agenda urbana, una visió, 2 eines, i per tant vam parlar de la nova llei de territori que ha explicat el Sebas i de la nova llei d'arquitectura en la seva base més focalitzada dels concursos d'arquitectura. I després vam parlar d'un possible sistema de gestió, que era això del govern, de l'arquitecte d'estat o de l'arquitecte de govern, diguem-ne, que també més tard intentaré explicar per què vam parlar d'això. Per tant, visió, eines i gestió. Però és cert que tenint aquesta seqüència, que sembla una seqüència lògica, aquí falta una cosa, i nosaltres som arquitectes i segurament hi caiem més que altra gent. Tenim visió, tenim eines, tenim gestió, però ens falta projecte. Quin projecte volem, quin projecte tenim, com volem orientar, diguem-ne, la nostra organització territorial i, si molt m'apureu, el nostre model de país en tant que organització territorial. No em ficaré en temes polítics, en tant que organització territorial. I, per tant, intentàvem, o intentem, o en l'escrit intentàvem motivar, diguem-ne, aquesta discussió, que crec que és una discussió que s'ha tingut poc. S'ha tingut poc i que crec que hauríem d'afrontar tots d'una forma molt més conjunta. No explicaré el tema de les eines, perquè jo crec que el Sebastià ho ha explicat abastament en el cas de la llei de territori, de la seva jornada i els 10 punts i tot plegat, tampoc amb el tema de la llei d'arquitectura, perquè ja sabeu que està a tràmit, però sí en el text aquest que jo vaig escriure intentava centrar-me en 2 parts. Primer, visió, agenda urbana, com la nova agenda urbana ens interpel·la. I aquí hi ha diferents visions i hi ha discussió, i es va veure el dia de la jornada. Un podria considerar l'agenda urbana com algo que forma part de països que tenen, o ciutats que tenen molta cosa a recórrer. Nosaltres ja estem bé, escolta, l'agenda inclús estem superats i podem servir de model per aquells que ho vulguin fer tan bé com nosaltres, però jo crec que hi ha una visió molt més profunda de l'agenda urbana. És a dir, si llegeixes l'agenda urbana, com s'han invertit les prioritats dintre de la ciutat, com estem en aquests moments discutint-ne, està l'arquitecte preparat suficientment o està l'arquitecte en posició d'afrontar les noves prioritats que proposa l'agenda urbana? Aquesta és una possible pregunta. És una pregunta, estem sols? La construcció de la nostra ciutat és algo aïllat, diguem-ne, a Barcelona o a Catalunya, o vivim en un món global on, segons ens explicaven, dintre de 5 o 10 anys tindrem, per exemple, 60 milions de persones que no tindran país, que seran refugiats polítics i que, per tant, haurem de respondre globalment a diferents situacions. Ens hem de tancar amb una bombolla elitista d'arquitectes i pensar que nosaltres ja ho fem bé i no mirar cap al costat. Són preguntes que l'agenda urbana fa i que crec que hauríem d'afrontar, sobretot per part, evidentment, de les organitzacions polítiques o de l'administració, però que els arquitectes hauríem d'estar també discutint i parlant. Segona àrea, sistema de gestió. Per què sistema de gestió? I per què vam posar l'exemple de l'State Architect? Podríem haver-ne triat molts més. Perquè, clar, quin país volem, territorialment parlant? Però, sobretot, com ho fem? Perquè, clar, podem discutir molt de si tenim un país de ciutats intermitges, com el que tenim avui, ciutats molt potents, relativament ben preparades, amb problemes tots els que vulgueu de perifèria, d'integració d'habitatge, però amb una certa solidesa des d'un punt de vista territorial, o
escollim un altre model, avui s'apuntaven en aquesta discussió diferents qüestions, models més metropolitans, models que reforcen l'agregació intermunicipal, que reforcen els grans pols, que reforcen les xarxes d'infraestructures entre aquests punts. Quin model creiem que hem d'apostar? Més enllà de lo polític, és a dir, com a arquitectes, com a col·lectiu, com a reflexió, territorialment parlant, com a relació amb les altres parts del món i les altres parts, diguem-ne, del... Perquè no és banal, no és immediat, no és espontani. Jo crec que moltes de les respostes o moltes de les preguntes que avui es fan o s'han fet en aquestes 9 ponències, o 7, no sé quantes som, podrien tindre una certa resposta en el model. I és cert que certs models també donen certs models polítics. Algú, sabeu, si esteu en llicències, està fent relacions entre què ha passat als Estats Units, entre el model de grans metròpolis, ciutats de gent preparada, ciutats de gent rica, ciutats de gent, diguem-ne, amb una certa, i el territori on ha anat a parar la pobresa, on ha anat a parar aquells que no estan preparats. Les èlits no guanyen les eleccions, com hem vist. Per tant, és una cosa que hem de reflexionar. Segurament nosaltres estem molt allunyats d'aquell model, però que sí que val la pena, diguem-ne, que hi pensem, que hi reflexionem, que proposem un debat conjunt i que més enllà de les opcions polítiques que puguin haver-hi, diguem-ne, abanderem, diguem-ne, o proposem. Això és una mica el que ens deia que feia la figura d'estat, per exemple, a Holanda, i torno al títol. Vaig posar Catalunya Metropol perquè això dels holandesos, jo no és que els hi tingui un especial carinyo, quan negocies amb ells són gent molt dura, diguem-ne, però sempre te'ls trobes avançats en temes territorials. Venia d'una exposició on vam estar fa poc a Múnich, on Holanda, diguem-ne, l'estat d'Holanda era Holanda Metropol. I conjuntament hi havia les 4 ciutats més importants d'Holanda, Amsterdam, diguem-ne, l'Haia, Rotterdam. Clar, ells tenen un model de país i això els estalvia, diguem-ne, molts problemes, els ajuda a gestionar i els ajuda a pensar. Jo crec que en aquest petit escrit humilment el que proposava o el que proposo és una discussió sobre un model que crec que els arquitectes no hem de deixar de banda. Gràcies. Moltes gràcies, Albert. I en primer lloc m'agradaria donar les gràcies des del Congrés a les 10 intervencions que hem tingut. Crec que han estat molt bé, molt encertades i molt en la línia del que volíem. És tornar ara per debatre, per tant, us torno la paraula si algú de vosaltres vol interactuar amb els companys i si no, donarem també la paraula al públic, si algú vol fer alguna intervenció, pregunta o creieu que hi ha algun tema que ens hem deixat que caldria posar sobre la taula. Alguna reflexió? Dins dels membres de la taula, no? El públic? Hi ha 2 micros a cada banda, si algú vol fer alguna pregunta als nostres ponents. Doncs res, m'han donat instruccions que si no hi havia interacció podem baixar baix, hi ha un petit restaurant-bar, per tant, continuarem, suposo, la xerrada de manera més informal, si us sembla, en el hall. D'acord? Moltíssimes gràcies per tot.